Quina fam, de que moria, Maria. Es que així ja se'n podeu anar al temple, no? Al temple? Però, perdoni, senyora, al temple? Què fer al temple? Com? No sabeu la nova? Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i d'Anna. És la més vella del món. I per donar marit com cal a la seva santedat, el sacerdot reuneix a tots els padrins de la comarca per veure quin serà la fugita de Déu. Ho anem a veure, l'ovelló? Que ens hi voleu? Veniu, veniu amb nosaltres. Però no sols a veure, perquè sols el president. Per on s'hi va? Acompanyem-nos. Vaja, bona dona, que li vagi bé amb en Jeremies, eh? Ai, ja la faig amb el pobre tardor. Bon ràbia, tot se li van! Més pastussa és molt més forta. I abans no passen la porta del temple, amb més mals que una! Una! No intenti res. Què se'n va? Primer l'infern es pondrà abans no m'has qüestionat. Puig que de Déu és voler que aquesta donzella via, mare del Redemptor sia. Res contra ella és de poder. Jo vull dir-te fins la fi. Ara van a tota empresa. Puig contra cada escomesa m'hi trobaràs sempre. A mi. Yeah.
s'ha complert. Donem gràcies al Senyor. Vos, el fuster de Natzaret, sou criat per tal tresor. Perquè se les emporti el vent!
sempre res avant. Ai, sí, ja veuràs que m'agradarà. Bon Josep, dolça Maria, jo us dono un cor i l'ànim mia. I si més tenia, més et donaria. Gentilesa aquest oferiment. I ara que tots els vostres desitjos siguin acomplets per la vostra major benaurança. Que el cel sigui benigne amb vosaltres i no us manqui mai a la terra la llum de la gràcia de Déu. Visca Josep i Maria! Visca! Tothom hi era? Tothom. Menys aquest va l'obrer el camí. Pobre Sergè, quina llàstima em va. Mira, Rubelló, quina noia més bonica. Tinc gana. Si això és una confitura. Encara no et trobes ben bé, eh? El meu mal no té millor. Fins a la mort, la meva vida serà una encoixa i un sofriment. Alegre, Sergè, alegre, com vosaltres. Escolta, l'espera, t'has de plantar, perquè... La vida no és feta per mi. Ara, pare meu, no parleu així, que el cor se'm trenca. Has sentit? Què? Has sentit? Has sentit, no? Quina veu! Si això és més que música! És com una corda de violins, ocells i àngels cantant tot. Tot s'ha acabat, més. Anem, filla meva, no vull entristir-vos amb els meus plans. Al contrari, Josep. Escolta, obre'm el teu cor. Explica't les teves penes. Desafiguem el teu pal i puguem portar-nos sols. L'home, digues amb què anar. Si us l'expliqués, m'avoriríeu. Fugiríeu de mi com d'un empestat. Perquè heu de pensar que el meu pecat és terrible i l'hora s'atansa que el càstig caurà damunt meu. Això deuen ser manies que la malaltia et dona. A vegades bon, es fa cabòries. No, ni manies ni cabòries. Massa cert que és, si ho sabéssim. Doncs, per què no ho compta? Us recordeu l'any passat, a les primeres nevades, quan va aparèixer jo per les nostres muntanyes. Massa com en recordo. Doncs jo no sé quins pecats havia fet, sabeu, i que cada vespre en tancar el ramat a la creda i trobava a mancar una ovella. I això avui, demà i demà passat, que jo ja veia que tot allò acabaria amb la meva ruïna. No sé què va passar pel cap, sabeu? Em veia empobrir, perdut i anant a captar. No sé d'on em vingui el pensament que un matí, en veure que ja el llop havia fet el robatori de cada dia, vaig exclamar d'un cop de peu a terra, l'ànima donaria per la pell d'aquell lladre de llop. Encara no acabo de dir això. Es fa un terratrèmol als meus peus i surt com si la terra l'escopís de ses entranyes un ombra en forma d'home i em diu... Josep! Aquí tens la pell del llop. La teva és meva! D'aquí un any just, en aquest mateix lloc i aquesta mateixa hora, vindré a cercar-te! Pobre Josep! Des d'aleshores, no he sabut més el que és el repòs ni l'alegria. De tota hora cocinen a les orelles aquelles terribles paraules. I pensar que has de deixar sol al món aquesta pobra filleta meva, que trista sort la meva. Escolta, ja sé, aviam. No et mirat de parlar amb els grans sacerdots. Potser ell... Vaig trobar-ho tristament. Però no cal que us trenqueu el cap cercant remei. El dia tabú s'atansa i res ho podrà desprovar. Pobre pare meu, desgraciada de mi. Fan una llàstima. Escolteu, Josep, que en quin dia cau? Tu no t'apliquis, que tardi volia pas. El desembre, i el desembre serà el dia 24, arran del migdia. Vos no n'esteu penedit d'haver millorat l'any al diable? Penedit? I avergonyit que no goso ni mirar la llum del dia. Pot tenir esperança? Mireu si pot tenir esperança, que jo sí que ho sabré. Perquè en el fons sent un bon home. I tenir una filla tan rebolicolla, doncs no pot ser que l'hagueu d'abandonar per anar a treballar un pregès amb persones. Ho diu per animar-me. Escolta, amb la lluqueta hi pots ben menjar, eh? Mira, jo m'he llogat per rebelar al veure'l tan eixerit. Em fareu tornar remei, mon amo.
Però sí és cert el que sempre ens deia l'àpid, que Déu s'estima més un paradic que un diferent. Doncs jo sí que ho som, eh? I de passada ens divertirem. Perquè si el dimoni que m'agafa el balbó és el mateix que jo ho penso, tinc ganes de fer-li pagar la por que ens va fer passar en aquell enemí. I ja que anàvem pel bosc i ens volia fregir de viu amb viu. De viu amb viu, eh? De viu amb viu! Jo t'ho agraeixo, però no hi ha remei per mi. Qui sap, pare, tingueu esperança. Potser Déu parla per boca d'aquest gentil. Ho sentim, ho veieu? Ho veieu? Què? Què ha passat? Que m'ha dit gentil minyó. Ah. Mira, si no fos per la pena que està passant el seu pare, li diria. Ei, tu! Sí, sí, tu. Jericó de mel ensucrat. Ei, tu! Sí, sí, tu! És que se'n van! Deixeu-ho per mi, homenyeta! Tinc la meva voluntat. I més tot serà inútil. Deixeu-m'ho fer i ja ho veureu. Què? Salva el meu pare. Però si sembla que no toqui de peus a terra. No, això no. Així. El pinat és el dimoni que m'agafa a plorar. Salut, pastors. Deu ser que et voleu fer. Vull dir, vagin per tot el mar. Vaig perdut per aquestes muntanyes. Cercant una casa que per aquí era el caure. Quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep. Fa poc que s'ha casat. No li digueu, bon amo. Josep, com m'aguanto. No crec que hi hagi tan mal a donar les senyes d'una casa. És que l'amo no sap on viu el Josep. I tu ho saps? Jo sí. Doncs digue-m'ho. No em dóna la gana. No te'n trobaràs? O és que potser també li voldríeu comprar l'ànima. Mireu, company, cap aquí sota la caputxa us surt no sé què. No és res. Ui, no és res, eh? Doncs si no és res, ben poca cosa que és. No ho heu vist vosaltres? Si la vista no m'enganya per la forma, diria que és una banya. Acabem. Vols dir-me o no? On és la casa de Josep? I perdoni, eh? Però un altre dia, eh? Us heu de vestir millor. Perquè fa aquí sota el sol, mireu, la veta dels calçotets. Acabaràs tan forta de mi. Vai, que és possible, no l'enxeguis més la sang, home. I per què ve aquí dient que és un pastor? Sí, ho sóc. Sí? Sí. Doncs sabeu que allà per què encartàs. Potser per sargantar, perquè jo fins ara, de pastors amb cua no n'he vist mai cap. Ja ho tinc fer, ja n'hi ha prou. La sort sembla que us en pare. Més bon poder és plorar per control de tots a l'hora de deixar-vos aixafats. Per provar-vos, us demanava l'adreça. Més nom que pas! Perquè va mirar la profunda sense esforç pot penetrar el cor mateix de la terra, com en els fregons del mar. I molta terra a la mà, aquest. De tu avui vols prendre mal. Deixa casa de ruïnes, prou que vostres ulls veuran. I en seu lloc, una foguera no trigarà a flamejar. No comprenc la teva ràbia. És que t'ha fet algun mal la bona gent que t'hi habita? Més mal ja no es pot fer pas. Potser els confons. Doni, jo dubto que en tota la Galilea hi hagi ningú més honra ni ningú que els avantatge en virtut. Si són dos anys, poseu pensa de defensa. Tots els retrets, xics i grans. No tameu la meva ira? No són pobles que sols. Però qui ets tu que tan alt crides? No ho has endevinat? Solament en té fragància, ja t'he conegut. Per tant, no entenc res del que passa i sé a què ve tan crida. Fala da vaga, na mamata.
cremava pel foc! Fins que ruïnes ni cendres hi quedin per al record. I quan la casa flamegi, no agafeu en aquests dos! I es llançava i desclava com si fossin dos tions! Com t'atreveixes aquest portal a arribar? El poderiu i la força es tregut ser, Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, has de veure... humillat. Trenqueu aquestes cadenes, que em trenc infermat! No són cadenes el que et diguen, sinó el pes dels teus pecats. Demanies que ho estessis a ella, amb sa gran potestat. Sols el pes de sa petjada, el teu cap esclafarà. Ei! Va? Va, ei, tot! La confusió! La vergonya! Ara t'ho preparen! Si estàs més cositós, us tenim que fer refrar! Et deu milers, majesa. Juro que l'heu de pagar. L'he de pagar, però encara la meva rebel·lió. Vés-a! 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 Encara ens queda l'ungles per poder-nos esgarrar! Però jo, em sé! No, em sé! Angeula, és la meva feina.
Siguin de l'un o de l'altre! La victòria!